de tot volia agrair-vos a tots els que esteu avui aquí per la participació que heu tingut amb el blog GenCat preparant aquesta sessió. Jo penso que la xarxa que s'està formant, aquesta xarxa invisible, però jo crec que cada vegada més potent, de la gent que avui està treballant al GenCat, de la gent d'avui dels departaments i d'alguns dels nostres proveïdors, que també estan, i alguns amics periodistes i d'alguna de la gent doncs, que està interessada en aquests temes, és molt interessant perquè d'alguna manera jo penso que és un canal que ens fa aprendre tots una mica, no? I el resultat d'aquestes sessions crec que és més bo a la mesura que d'alguna manera exportem una mica més els nostres potents, avui el Jordi, altres dies altres, perquè ens fan una mica de consultoria abans d'arribar aquí. Hem tingut l'oportunitat de plantejar els dubtes. Només un minut. Jo penso que avui la Generalitat i el GenCat estan amb tot un repte respecte al 2.0. Penso que fa 4 o 5 anys vàrem ser pioners plantejant a la Catalunya, plantejant tot un seguit de, bueno, de comunitats, que avui en tenim 1.200, que tenim 18.000 persones treballant en xarxa, etc. Però el despatx jo cada dia rebo, si no avui, doncs demà, i si no l'ha passat, un nou departament que està plantejant-se com abordar el 2.0, hem d'estar a Facebook, hem d'estar a Twitter, què fem, com ho singularitzem. I jo crec que la sessió d'avui pot ser molt útil perquè ens ajudi també a reflexionar. Jo sóc una gran partidària que cal tenir estratègia, que no es pot fer desordenadament tot això. Amb una organització tan gran això no és tan senzill de vegades, però crec que és bo que aquesta estratègia també l'anem consolidant entre tots, no? Per saber com hem d'estar amb aquestes xarxes, com hem de dissenyar entre tots l'estratègia per ser-hi, com construïm un espai propi on siguem sincers amb els nostres usuaris i no els hi fem trampa. I jo penso que això és el que la xarxa exigeix en primer nivell i que també la nostra ètica hacker a la xarxa també ho exigeix, però jo penso que hem de plantejar una interacció, però aquesta interacció és bo que sapiguem on ens hi posem i com serem capaços de donar una resposta i com gestionem aquest feedback. Tenim els recursos que tenim, per tant, quina és la manera que ho podem fer perquè tot això estigui conduït amb la finalitat que tots tenim, que és que els serveis públics siguin millors i que puguem incorporar la veu dels ciutadans al treball que estem fent al dia a dia. Per tant, la sessió d'avui és ideal per aquesta reflexió oberta que tenim i per aquests redissenys que anem fent dia a dia de les coses que fem. Presentar-vos en un segon el Jordi Segarra. Jordi Segarra és periodista, és màster en comunicació política per la PhD. Doctorat, d'acord. Molt bé. Des de la direcció estratègia d'EST Polítics, a Segarra Terès, s'ocupa de l'estudi i creació i aplicació d'estratègies de comunicació política i, per tant, institucional. Ha dirigit campanyes electorals, ha estat a la vora de líders per ajudar-los a fer el seu plantejament amb l'estratègia i amb el desenvolupament de campanyes. I ha estat reconegut en dues ocasions per la revista nord-americana Politics Magazine. És que tot això, el reconeixement, és un lliure. Com a de l'any 2009, en una ocasió, ha estat guardonat al Poli Awards i darrerament, no deia perquè no ho havia posat al paper, perquè li van comentar divendres passat, ha rebut el Reed Awards, que ell diu que és com un dels premis més reconeguts als Estats Units en matèria d'estratègia política. A mi m'havia semblat molt ressenyable que és professor visitant de l'escola de la George Washington University i per tant té realment una antena als Estats Units que permet també, a part de la seva aportació com a docent, seguir de molt a prop què està passant allà, com s'estan portant les campanyes, com s'està portant la política i com s'està aconseguint desenvolupar la xarxa, no? Per tant, avui jo crec que és ideal poder escoltar la seva experiència, poder escoltar les seves aportacions i que ens ajudis una mica més a seguir conduint aquest camí des d'aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. Moltes gràcies a tots per venir.
arrencant la sessió una mica d'aquella manera, he intentat fer una jornada en el PowerPoint, i si arriba, un mag d'emergència, doncs podrem veure el vídeo. O sigui, com sigui, anem arrencant i després intentarem fer un canvi que noteu el mínim possible. Noves formes de comunicació institucional. Aquest és el títol que se'm va demanar del que parlés avui. Jo, sobretot, quan veia el subtítol, sessions web, vaig voler encarar de la mateixa manera que encaro qualsevol conferència, qualsevol reunió amb un client o qualsevol classe a la universitat. I és arrencant dient que la web, les xarxes socials, els twitters, els mòbils, etc., només són eines. I aquest és el primer capítol. La tecnologia és només una eina. És una eina de la mateixa manera que ho és aquest llapis. Jo soc un autèntic desastre, a part de deixar-me cables, dibuixant. I aquest mateix llapis, si el donem en mans d'un artista, doncs és una eina molt efectiva i molt important. Exactament passa amb la tecnologia, amb qualsevol tecnologia. Per si mateixa no és res ni serveix per res. És simplement una eina al servei de l'estratègia. Arrencava la presentació, amb aquesta pantalla que ara està negra, amb un moment que tots els que som del Barça doncs haurem disfrutat molt, i és el famós gol de Messi, el gol maradonià de Messi, aquella jugada que arrenca des del mig del camp, es dribla quatre jugadors al porter i entra exactament igual que en el famós Argentina-Anglaterra del Mundial 86. El mateix gol de Maradona fet per Messi. I després us ensenyava això, que són les eines que va fer servir. Eines que podem comprar tots, ara mateix anant al primer Corte Inglés que veiem, una pilota Nike, igual que la roba oficial de Barça, i unes sabates de futbol Adidas. Eines que estan a l'abast de tots nosaltres podem gastar-nos, no sé, els diners que valgui això, però tampoc serà algo de l'altre món. Ara bé, de Messi només n'hi ha un. Amb això us vull dir que les eines que tots tenen al seu abast, les eines que en les darreres primàries el Partit Demòcrata les tenia tothom, uns les van fer servir molt bé, altres les van fer servir menys bé. El mateix va passar amb les presidencials, tenien les mateixes eines amb diferents empreses, diferents professionals a darrere, però les mateixes eines. El tema va ser saber-ho utilitzar millor o pitjor. Amb això, primera cosa amb la que ens hem de quedar, i és que la tecnologia ha d'estar sempre al servei de l'estratègia i el missatge, mai a l'inrevés. De vegades s'imposta, i és un error molt greu el de forçar les coses. És a dir, tu utilitzes Twitter si realment creus que és el vehicle necessari. Bàsicament, tota la meva explicació avui posarà exemples pràctics i també algun de teòric d'estratègia. O sigui, jo no soc programador, no en sé de software, jo en sé d'estratègia una mica, i el que sí intento fer és utilitzar totes les eines que estiguin al meu abast. Sigui noves tecnologies, sigui 2.0, o sigui televisió, o sigui ràdio, o sigui senyal de fum. El que és important és que els missatges, que l'estratègia arribi, i arribi amb els canals i el llenguatge adequat. I cada target necessita un llenguatge adequat. És a dir, que no són les fletxes, que és l'indi. Abans de tenir el Messi, l'any passat a la universitat posava un drive del Tiger Woods. Amb tots els problemes, doncs, he decidit canviar Tiger Woods per Messi, no fos cas. El que us deia, tot això són mil i una aplicacions que, gràcies, evidentment, a tots els calés que hi havia, es van poder fer. Algunes, això és com una piràmide invertida periodística de tota la vida. Hi ha coses que sí, i a mesura que vas baixant, doncs, són menys importants. És evident, aplicacions per iPhone, per fer directament trucades a la teva pròpia xarxa o el teu propi entorn, el fet que la
designació del segon en el tiquet de Joe Biden es fes a través d'SMS, no a través d'una roda de premsa, xarxa social pròpia. Em explicaré la importància de per què una xarxa social pròpia i no està a Twitter o a Facebook, que també Twitter menys, perquè en el moment de les eleccions estava bastant menys desenvolupat del que està ara, però el Facebook ja era el que avui dia és. Ho explicarem per què, ja és un tema de tamany. O, per exemple, posar anuncis en jocs, videojocs de consola o d'ordinador, com aquest, em sembla que això és el Ridge Racer. Estratègia. I per tenir una correcta estratègia institucional o política, sigui online o offline, ja no hi ha miracles. Es basa sempre i s'hauria de basar sempre en la investigació. Abans, durant i després de qualsevol acció. Això és el que moltes vegades tinc la sensació que fan els governants, els polítics, els directors de les institucions, a tot el món. I és una mica anar improvisant, anar intentant matar ocells amb els ulls tancats i llançant canonades. I això per què passa? Perquè abans del com fer-ho es comencen a fer les coses. I aquest és un error que masses vegades he vist i segueixo veient cada dia. El procés és molt clar, és tenir molt clar què vull fer. El segon és com ho puc fer o com ho vull fer, que de vegades és diferent. No és el que vols, després el que pots, hauràs de veure recursos, hauràs de veure mil coses. Per exemple, us poso un exemple real. Ens va contactar un partit polític africà, concretament a Angola, i ens deia que volia una estratègia de campanya online. Llavors el primer que li vam dir és que ens passés, doncs, mètrica, que ens passés el percentatge d'utilització d'internet a Angola. Podeu imaginar com era. El que li vam dir és oblida't i compra una emissora de ràdio, que tothom entén. Primer no ho va entendre, però realment després de molta pedagogia, perquè ja saben que no, jo vull igual com ara amb xarxa pròpia i Twitter, no sé, dic, però és que ningú t'arribarà. O sigui, tingues una ràdio i tingues una bona presència en el territori. Oblida-te'n, desvito, si no et gastis els calés per aquí. Això vol dir que ell ho vol fer, però ho pot fer d'una altra manera. I l'altre, després sí, fes-ho. Però no començar a fer coses abans de saber què vols fer i com ho vols fer. Per això és molt important, evidentment, conèixer el teu electorat, que és el més important, o el teu públic, parlant d'una institució, la població, conèixer els teus diferents públics, d'això en parlarem molt, de targeting. Conèixer el terreny de joc, el que us deia, no és el mateix una campanya a Angola que fer-la al Pallars, que fer-la a Sants, no té res a veure. I també parlarem molt lligat amb això de l'error que tantes vegades hi ha del copiar-pegar. Veurem exemples. I per sobre de tot conèixer-te a tu mateix. Això tan suat i tan utilitzat, però alhora tan mal utilitzat que es diu el spot, el DAFO, amb la traducció a l'espanyol. No sé si s'ha fet una traducció al català, però seria o FOAM o alguna cosa així. Sí, he fet la traducció. Perquè moltes vegades no sabem quina diferència hi ha entre les febleses i les amenaces, o entre les fortaleses i les oportunitats. O sigui, saber fer bé un SWOT és essencial en qualsevol projecte. I sobretot això et demana ser sincer amb tu mateix, que de vegades és un problema. I treure't a tu mateix els colors, com a institució, com a partit, com a líder polític, ho has de fer. Perquè si no te'ls trauran els altres i després potser serà massa tard. Microtargeting, una paraula que es repetirà molt en el present i en el futur. Microtargeting és la microsegmentació. És a dir, estem en un punt de, i després en parlaré també, de que la política és personal, ja no és local. Això
que va dir el tipus Neil de All Politics is Local, ara All Politics is Personal, és de tu a tu a tu a tu. I això demana que no es pot segmentar per dones joves solteres, sinó per la Maria, la Marta, la Josefina, etc. etc. És impossible fer-ho així, sobretot quan parlem de grans territoris, no així amb un poble petit o amb una institució que es mogui en un àmbit molt local, però sí amb institucions més grans. Però hi ha una sèrie d'eines al nostre abast, eines, com sempre. Per exemple, el Goose Monitoring és una de les accions més interessants avui dia, que és detectar, rastrejar, analitzar les converses en blogs, en fòrums, en xarxes, tot aquest mare magnum informatiu que cada dia tenim, en el qual és tan fàcil perdre's, es pot utilitzar també a favor de la institució, del partit, del líder. I és simplement veient clarament, rastrejant, analitzant les tendències a través de la comunicació fluida i lliure que hi ha a través de la xarxa. Això es pot fer directament, mirant, o amb moltes persones que miren, o a través també de robots de cerca fets específicament. Les xarxes socials, les generals, estan bé, són molt útils, són les majoritàries. Hi ha gent que, jo no ho comparteixo, però hi ha gent que únicament utilitza Twitter, Facebook per buscar, per rastrejar la informació que li interessa, perquè són les generals. Està bé, però és el camí fàcil. De la mateixa manera que el que li agrada al vi, doncs en una botiga especialitzada, doncs el que realment està interessat per un tema concret busca gratar una mica més que no pas el que és mainstream, el que és de tothom. És molt interessant caure i deixar-se veure de tant en tant per les xarxes socials especialitzades o més segmentades. Per exemple, Ions, una anècdota, nosaltres vam tenir l'experiència en les primàries, nosaltres treballàvem contra el senyor Barack Obama a Arizona, treballàvem amb la senyora Hillary Clinton. Arizona és un lloc, pels que no ho conegueu, una mica semblant a Florida, és a dir, hi ha molt jubilat, amb calés, que es retira, que normalment els de la costa est doncs baixen cap a Florida, els de la costa oest doncs són molt d'anar cap a Arizona, per clima, perquè es viu molt bé, etcètera, etcètera, jubilant allà. Quan vam encarar la campanya online, dèiem, els jubilats no fan servir internet. Error. Obama no va servir pràcticament campanya online a Arizona i va perdre les primàries. Vam utilitzar dues coses molt clares. Una, la gent gran utilitza les xarxes per enviar i veure fotos dels seus nets. Si això és el que ens va dir una enquesta. Llavors, el que es va intentar trobar és a on van a veure les fotos dels seus nets. I vam trobar MySpace i una xarxa social pròpia que es diu Ions, que és específica, no específica, però gairebé per la gent gran, amb uns codis bastant diferents que altres xarxes. I va ser un èxit. Un èxit la campanya online entre la gent gran a l'estat d'Arizona. Mi Gente, una xarxa molt coneguda a tot Amèrica Llatina. Black Planet per als afroamericans. Asian Avenue per la comunitat asiàtica. Small World, una xarxa social que només és per invitació i és la xarxa social més pija que et puguis imaginar. O sigui, allà, jo estic allà perquè em van convidar, no perquè... per res més, i bé, doncs reps invitacions a l'Orient Express, de tant en tant publicitat de compra't un jet, ja me'ls conec tots, està molt bé. És un target. Blossom és una que ha sortit fa molt poc i que és molt interessant, ara estan molt actius amb tot el drama d'Haití, que està basat únicament en temes de solidaritat o de causes. I com aquests molts, és un gran lloc per anar a buscar. El data mining. El gran èxit, i per què Google és qui és, per sobre de moltes altres coses, per mi és perquè tenen la base de dades més gran del món i que cada dia tots nosaltres ajudem a que així sigui. Cada vegada que nosaltres fem una cerca a Google, ells saben el que a nosaltres ens interessa. Cada vegada que rastregem a Google Earth, doncs ells saben on volem anar de vacances. Cada vegada que van a Google Maps saben a quins restaurants
ens agrada anar, etc, etc, etc. Per sobre de tot, Google està fent la base de dades més gran de la història i amb un microtargeting més específic, perquè en un moment donat ells podran segmentar fins al... ells sí que podran anar al one-to-one. És a dir, què li interessa al Jordi Segà? Li agrada l'alcohol, li agrada la política, li agrada el Barça, doncs aniran a Nike i diran una promoció de pals de gol per home amb el club del Barça, per tu. Això ho podrà fer Google sense cap problema. Aprofitar el data mining és molt important, per això tenir la teva pròpia xarxa i gestionar bé les teves dades et dona un camp per córrer brutal que s'ha d'aprofitar des de les institucions. I per últim, de vegades molt mal oblidat, la implantació territorial és essencial. A través de Mavens, després en parlarem, Mavens seria un expert en un tema concret, podria ser doncs amb el barri de Sants, doncs el pastisser que coneix a tothom, això és un Mavens. O líders locals, l'amo d'un bar, pot ser la persona més influent d'un poble. Obrir delegacions, l'efecte pastisseria del barri, perquè la pastissera sap perfectament a qui li agraden les lioneses i a qui li agrada el pa més cuit o menys cuit. Això és el one-to-one que ara tant busquen els experts en màrqueting, que ho han fet tota la vida les pastisseres del barri. I després un altre efecte, perquè si tens una bona implantació territorial, tu confies en qui coneixes. De la mateixa manera que si vostè es vol comprar un cotxe, doncs abans confiarà en el seu pare o el seu germà, que no amb mi, que no em coneix de res, perquè tampoc vendre aquí la moto. En canvi, amb el germà, amb el pare, amb el pastisser, amb el teu entorn, com més a prop està, més hi confies. És difícil que tinguin una confiança absoluta en tu si tu estàs en un poble de la Noguera i t'envien totes les coses de Barcelona. Com a mínim més complicat. El copiar i llençar no funciona. Molt important. Cada dia em trobo clients que venen ja directament amb la cançoneta "hem de fer com a l'Obama". L'altre dia ho veiem al Mundo Deportivo. Hi havia un professor de SADE, una persona molt preparada, un bon professional, que va dir coses molt interessants en la entrevista. El titular: la campanya del Barça serà com la d'Obama. O sigui, la gent ha agafat una obsessió amb això que està fent molt mal a la política de les institucions. Poso un exemple. La web del senyor Netanyahu sembla lleugerament a la web de campanya d'Obama. Això m'ho va enviar un amic croat, consultor polític, Marco Rakar, al·lucinant, no?, d'aquest home amb tot el morro del món, va fer els seus cartells, segur que hi ha hagut eleccions a Croàcia, que també s'assembla una mica, però és que quan agafes una mica de detall al cartell, veus el logo i és impressionant. O sigui, la gent no ha entès allò que us deia, que si jo agafo aquest llapis sóc un desastre, si l'agafa el Picasso és una obra d'art, si jo agafo la pilota i em vesteixo del Barça i em vaig al mig del camp contra el Getafe, m'aturo 2 segons amb la pilota i Messi es dribla tot l'equip i marca un gol. Per aquí prop també tenim exemples, i és el cas d'Alicia Sánchez Camacho, que directament va fer així, no sé si hi ha algú del PP, però això no sé qui li va assessorar, però es va lluir fent això. Sobretot perquè el món és molt petit. Us presento la revista de Campaign and Elections, la revista més prestigiosa dels Estats Units en política, el juliol de 2009, directament parlaven d'aquesta curiosa acció de la senyora Sánchez Camacho. Aquest és un anunci que sento que no podeu veure, però si després arriba el macro us el passaré, tornarem enrere. Tot recordareu un anunci fet per Isabel Coixet per les eleccions a favor del senyor Zapatero, en el que es veia una noia que es despertava i sortia del llit. Una noia que ja tengo 18 años, tengo muchas ganas que sea 9 de marzo. Molt bé. Eleccions en les que nosaltres és un dels mercats on més treballem, que és Mèxic. Ens trobem el PAN, que és el partit conservador a Mèxic, que emet un spot on jo el primer frame em vaig esgarripar. Però és que a mesura que
avançava l'espotme esgarrifava més. I és que et veu una noia, evidentment és diferent, una altra noia, l'habitació és diferent, però el pla no és el mateix, en el que es veu, ella té accent mexicà, però diu, ja tinc 18 anys, vale? En plan, us feia molt malament el mexicà, no m'ho feu fer. L'únic que canvia d'aquella és que en lloc de 9 de març diu, hoy es 5 de julio. 5 de juliol del 2009, eleccions legislatives de Mèxic. Evidentment, si algú pensava, i més dos pobles bastant acertanes com és Espanya i Mèxic, on anar sobre parlant el mateix idioma, que ningú s'enteraria, doncs estàvem molt equivocats. Isabel Coixet no sé què em devia opinar. Un altre exemple que demostra ser espectacular, Bill Richardson, governador de New Mexico, un dels personatges més destacats dins del Partit Demòcrata, va fer un anunci que va guanyar un Polly Award, en el qual es veu ell com si es presentés a una entrevista de treball. I hi ha el director de Recursos Humans que comença a llegir el seu currículum mentre està menjant un sàndwich que li cauen trossos de maionesa, passant bastant d'ell. Però Bill Richardson, allà tot modocito ell, i el de Recursos Humans comença a llegir, bé, ha estat nominat 4 cops pel Nobel de la Pau, ha estat senador, ha estat governador de Mèxico, sempre ha lluitat pels drets dels immigrants, bla, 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 bla. Amb aquest currículum, vostè on vol anar a la Catalunya? Aquest és com la broma, no? Lo millor és que Basagoiti, el candidat del Partit Popular a les darreres eleccions a Euskadi, va fer amb bastant menys pressupost, però literalment el mateix anunci. Literalment. Va canviar què vol fer la Casa Blanca per fer perquè quiere ser l'endecany. En fi, tot això ens diu que copiar és un error molt greu. Aprendre, adaptar, agafar idees, el que tu vulguis, però sempre recordeu, basat tot en el territori, basat tot en la investigació, en tu mateix, en el que a mi em funciona o no funciona el veí. Però si alguna cosa podem aprendre de la campanya de les darreres presidencials americanes és el canvi que hi ha hagut d'un diàleg, d'una conversa, en lloc del monòleg polític que avui dia encara regna a Catalunya, a Espanya i pràcticament a la resta del món. Abans parlant de monòleg, avui ens hem de centrar en una conversa mundial. Centrem-nos en les institucions, comunicació interna i externa de les organitzacions. Cal generar informació, primer pas, cap als seguidors, de manera que els coneixements dels que ens envolten permetin implicar-nos en la realitat i objectius de l'organització. Fins aquí, tots d'acord. Ara bé, cal democratitzar la informació. És a dir, el que cal és evitar grups que ostenten una informació privilegiada, que aquesta s'hauria de reservar només per casos realment de força major. Una persona informada és una persona que després pot crear una opinió, una implicació, una motivació i, per tant, forma part del mateix vaixell. Si no hi ha aquesta connexió via la informació, si no li dones xitxa a la persona, el que faràs és desconnectar. I si internament estàs desconnectat, externament això es veurà clarament repercutit. Mitjans per fer-ho n'hi ha molts. Revistes internes, webs, newsletters, intranets, e-mails. Aquí estem parlant d'unidireccional, és a dir, l'organització cap als seus empleats, l'organització externament cap als seus seguidors, que per mi és públic intern, igual. Següent pas, generar debat, si vols realment adaptar-te a aquest diàleg, a aquesta conversa. Per fer això, aquí ja hem de trobar canals que no siguin unidireccionals, sinó que et portin un feedback, que et reboti el que tu envies. Aquí ja necessites més one-to-one. Necessites una conversa amb els teus seguidors, amb els teus empleats, entre l'organització i els seguidors, entre els seguidors, parlant d'aquestes xarxes on podem anar a veure realment què es cou, molt interessant, entre grups de treball, aquí ja no parlem d'online sinó d'offline, mitjans en tens molts, xerrades, col·loquis oberts, reunions específiques, xarxes socials, conferències, etc. Aquí és bidireccional, però hem de fer un pas més i generar participació. Si aquestes dues primeres, si la gent està informada, i la gent debateix,
això funciona, el tercer pas serà molt senzill, i és que aquest seguidor, que aquest empleat formi part o senti que forma part de l'organització, que està fent alguna cosa que val la pena, per la que un val la pena implicar-se, moure's, activar-se, mitjans els que vulguis, grups de treball, reunions, participació en debats, crowdsourcing, l'exemple més senzill d'entendre és Wikipedia, per exemple. És alguna cosa que es fa entre tots. Adaptar l'estil Wikipedia a una organització crec que donarà grans fruits, igual com ho fan empreses punteres, 3M, Apple, etc. Són empreses que han aplicat el crowdsourcing i els funciona molt bé. A l'hora de la veritat hi ha un home que decideix. Doncs feu allò del 10-3-1, no? Feu una 10 opcions, després que la cúpula n'agafi 3 i després n'acabi sent una, però que aquesta opció vingui del crowdsourcing. I això ens porta al cinquè punt, que us deia el polititzat personal abans. La política anava de jo, líder, jo, institució, jo, partit, cap a vosaltres, cap a nosaltres, cap a vosaltres, cap al tu, poble. Jo mano, tu escoltes. Hem d'anar cap al contrari. Per què? Perquè és que els missatges avui dia ja no van adreçats a un grup. El que dèiem, és personal, la política va adreçada a tu i a tu i a tu, no a vosaltres. Ara parlo amb cadascun de vosaltres. Ho hauria de fer-ho, si vull ser realment 2.0. Si no, doncs el que passa, vosaltres ara calleu, escolteu i jo parlo. Això és un monòleg, de moment. Però puc veure el vostre feedback a mesura que veig les vostres cares. Com a mínim tinc això. I és que els missatges es creen des del you. En anglès funciona molt bé perquè és igual a la segona persona singular que del plural. El de que tot missatge i tota comunicació està centrada en vosaltres és molt important. Després hi ha una imatge molt gràfica per comprovar com és la comunicació avui i com era fins ara, o com encara es pensen que és en molts casos molta gent i moltes institucions. Tornem, la tecnologia, això sí que ens permet, com a eina que és, diversificació d'eines d'internet de fàcil ús, que és molt important, permet la creació, la difusió audiovisual directa i gairebé instantània per part de la població electoral. Això va, que avui dia qualsevol persona pot actuar com a periodista, com a comunicador i per tant com a difusió d'informació, per lo bo i per lo dolent. I la personalització que tot això et permet. Els grups de Facebook, per exemple, ara n'ha sortit un que suposo que aviat el vetarà l'organització, que sí al maltractament d'animals. Hi ha un fric malalt que ha fet un grup de favor de maltractar els animals. Segur que tens el públic. Part de l'organització és el gatekeeping, és cuidar que animals no tinguin veu. Animals vull dir els que la fan, els que l'hem. Però al mateix temps també ens permet coses que de vegades la premsa, i us ho dic com a periodista en el lado oscuro, però com a periodista de formació inicial com a mínim, la premsa de vegades és un aliat i de vegades és un enemic, un adversari. Avui dia les noves tecnologies com a eines et permeten saltar-te-la directament. Jo us poso l'exemple, Joe Biden va ser oficialitzat a través d'un missatge d'SMS a tota la xarxa que havia donat el seu número de mòbil. Ni roda de premsa, ni comunicat oficial, res. Un missatge. Si ets periodista i estàs a la xarxa, genial, l'has rebut. Si no, doncs no l'has rebut. Crec que això és molt interessant també per utilitzar-ho des de les institucions. Al moment que en un moment donat puguem saltar. Crec fermament que les rodes de premsa estan en clar perill d'extinció. Avui dia són absurdes haver d'agafar els periodistes, portar-los aquí, explicar-los una cosa, donar-los un dossier, que es quedin a la redacció i ho podem fer exactament igual. Exactament igual. Se'n porta el vell model, com us deia, Tipo Neal, un congressista demòcrata, que només va perdre una campanya, la primera que va fer, el
perdre-la de dir entès que el polític és l'OCA. Ja no es va perdre mai més cap. I va estar moltíssims anys al Congrés americà. Això funciona molt bé fins fa poc, però és que avui dia hauríem de dir all politics is personal. Tota la política és individualment segmentable i tota la política és viral, però aquest viral amb pinces. I direm per què. Tot és segmentable. La capacitat de segmentar individualitzadament els missatges. Més segmentació, millor podrem arribar als seguidors i als indecisos. Eines, les que vulguis. SMS personalitzats, siguin massius o segmentats, hi ha eines, hi ha softwares que t'ho fan, fent clic, si tu tens bé la teva base de dades, això sí, i tens bé la teva estratègia de saber què envio aquí. E-mailings personalitzats, xarxa social pròpia, utilitzar les existents, aplicacions iPhone, BlackBerry, product placement, bla bla, les que vulguis. Però pot ser la política 100% viral? Doncs crec que no, o no encara, si més no. Caure'm a l'error de posar tots els ous al mateix paner avui dia no és una bona estratègia. Qui ho va fer, per exemple, és el senyor Duran a les eleccions europees. No sé el pressupost que tenia, però tot el que tenia cap a internet. Algú va votar el senyor Duran, no ho sé, però els seus resultats van ser un desastre, tot i tenir un bon pressupost de campanya. No oblidem que la televisió segueix dominant, que segueix anant a haver mitjans tradicionals i que el que importa, com diu jo Napolitan, l'inventor potser de la meva professió, el que importa és dominar el mitjà dominant. El mitjà dominant, allà on sigui, Angola, doncs és la ràdio. Oblida't de Twitter, des de la ràdio. Potser en un altre lloc serà la premsa, serà TV3, serà el que sigui. Les noves tecnologies han d'estar de la mà de les tradicionals. I la prova és que els mateixos mitjans això ho han entès. I estem vivint una clara hibridació de mitjans. CNN a Twitter és un exemple. Està posant molts esforços CNN, com a mínim la CNN americana, en què pugi el seu nombre de seguidors. Molts esforços en aquest sentit. Tots els que aquí utilitzem Twitter, doncs, per exemple, jo utilitzo Twitter per informar-me. Jo no utilitzo Twitter per amics ni per això, per servir altres coses, per exemple, Facebook. Jo Twitter ho vaig servir, ja no llegeixo ni els clippings. Pràcticament, si per als clients doncs, m'arriba el clipping ja fet a l'ordinador, no? Però pràcticament ni me'l miro. Jo els matins m'aixeco, em pico el Twitter i veig, doncs tinc un diari de Perú, un diari d'Argentina, un diari de Mèxic, i així doncs vas veient. És una eina fantàstica per informar-se. Dic que no és viral o no ho és encara, però hem de tenir els ulls molt posats aquí. I la prova, Twitter, veiem la gràfica de com està pujant si ho comparem amb mitjans tradicionals. Per exemple, ja fa bastant temps que ha superat a New York Times. Qui anava a dir que tot un New York Times seria superat per una eina de microblogging? Doncs està superat, i no només això, sinó que New York Times, que s'havia negat a estar a Twitter, bàsicament, ni que sigui per orgull, avui en dia també hi està abocant molts esforços. New York Times també està en aplicació per iPhone, un diari que fins fa molt poc era impensable en la direcció rebaixar-se a utilitzar les noves tecnologies, i la prova és que les visites a newyorktimes.com són molt més baixes ja que les visites a Twitter. Tant que New York Times ha hagut de vendre les seves instal·lacions centrals. Ara està en el mateix lloc, però de lloguer. Això sí que és un avís en abans per tota la resta de diaris i de mitjans tradicionals. Tendències de futur, molt ràpidament. Aquí cadascú pot dir la seva. Jo he agafat una selecció que he trobat interessant, doncs, entre comentaris de amics que puc tenir a la xarxa o que he pogut anar llegint aquí i allà. Un és claríssim, la geolocació. Això ja està aquí. La prova és Foursquare, és una xarxa que us recomano. Molt interessant.
els social media comencen a ser menys socials i més exclusius. Per què no sabia hi hagi una opció premium de Twitter només per convidats, igual com Small World només és per convidats? Per què? Perquè arriba un punt en què això es fa un mercat de calat, necessites cotar-ho d'alguna manera. La ciberdesinhibició, això és molt clar. Una paraula difícil, l'he dit bé, no sé ni com. El 43% d'usuaris d'internet senten menys inhibits online i expressen coses que no dirien en persona. Tracking en lloc de searching, és a dir, que en lloc de ser tu el que vas a buscar, tu ja sàpiguen, tenen un data mining de tu i ja et proposin coses. Els pals de golf amb l'escut del Barça. La realitat augmentada, la integració online i offline ha d'anar a més i anirà a més. I que el ROI, la repercussió, sigui mesurat igual com és mesurat en premsa tradicional. Això, jo crec que la via és monetaritzar les accions en xarxes, les accions en 2.0. Tornar als clàssics. Bé, que m'allargo, però bé. Com no hi ha vídeos, us ho explicaré, per això vaig una mica més bé. Normalment són de 30 segons els spots, però jo no sé resumir tant. Transformació dels mitjans tradicionals. Els new media estan transformant l'estil i el timing dels mitjans tradicionals. Avui dia els spots polítics institucionals han de ser, o haurien de ser, perquè no són moltes vegades, simples de produir, reproduir i convertir a formats new media, i ràpids de produir, reproduir i convertir. Clarament, si hi ha un punt en tota institució, organització, partit, candidatura, que s'ha de potenciar, és l'equip de resposta ràpida. Cada dia és més important, cada dia. No pot ser que si, i cada dia, i que puguis tenir les eines després per crear un spot en 24 hores. Us poso un exemple. En la campanya dels presidencials americanes es va emetre un spot que es va muntar durant la primera pausa publicitària. És a dir, del primer bloc es van agafar talls, però una cosa es va fer, es va enviar a les televisions per satèl·lit o per caixa, depèn, i es va emetre just acabat. I era un spot que parlava de l'anunci, del debat, del tercer debat, el debat de Nova York. Això és un equip de resposta ràpida. Un altre exemple, ja us l'he posat, és un anunci que us recomano, és un anunci del Partit Republicà. Si hi ha temps, després passarem algun d'aquests anuncis perquè valen la pena. Us el puc passar per YouTube, si voleu. Original Maverick. The President and I agree on most issues. There was a recent study that showed that I voted with the President over 90% of the time. John McCain supports Bush's tax cuts for millionaires, but nothing for 100 million households. He's for billions in new oil companies. Molt ràpidament, Original Maverick és un anunci per demostrar que John McCain i Sarah Palin eren un maverick, és un cavall salvatge, no és un tipus de cavall, i és un terme molt utilitzat en la política americana per designar el candidat rebel, el que no sempre claudica del que diuen les directrius del seu partit. Això era molt interessant per republicans per demostrar que una de les tàctiques més utilitzades per el Partit Demòcrata és Bush igual a McCain. S'utilitzarà el McCain directament. Ells volien demostrar que Bush i McCain res a veure. Ells van fer l'anunci d'Original Maverick. 24 hores més tard, el Partit Demòcrata va fer un anunci on mostrava
aquest com a mínim el podem veure, perquè aquest val la pena. Al final no ha arribat el màquina. La connexió va. En 24 hores després de l'anunci aquest de Real Mavericks que es va fer, Soul Mavericks, es va fer aquest anunci. They call themselves Mavericks. Well, the truth is, they're anything but. John McCain is hardly a maverick when seven of his top campaign advisors are Washington lobbyists. He's no maverick when he votes with Bush 90% of the time. And Sarah Palin's no maverick either. She was for the bridge to nowhere before she was against it. Politicians lying about their records, you don't call that maverick. You call it more of the same. M'heu vist? Són pràcticament powerpoints i és que l'important, tornem al mateix, és el missatge, l'important és l'estratègia. Després la forma, per sobre de tot l'ha d'entendre tothom. Moltes vegades els partits cauen en fer anuncis molt bonics però que no entén tothom. Eslògans molt bonics però que no entén tothom. Us poso l'exemple d'Esquerra Republicana quan va fer anar Utilitza'ns. Hi ha molta gent que no va entendre. Utilitza'ns no ho entenia. És un mal. És a dir, és un eslògan fet per una agència de publicitat, no per estrategues polítics. És un error. Ràpid, fàcil i que tothom ho entengui ràpidament. Molt important. I que es pugui ràpidament viralitzar. Una altra cosa molt important, el porta a porta, i tan oblidada de vegades. Porta a porta, i estic segur que ho veurem en aquestes eleccions al Parlament, és, sens dubte, per mi, la millor eina, segueix sent encara la millor eina, la millor manera de tenir una comunicació personal, bidireccional, i unes possibilitats de feedback més altes. Ara bé, perquè el porta a porta funcioni, ha de ser amb voluntaris. Pagar gent perquè faci porta a porta és contraproduent, i no forma part del que ara parlem de campanya de grassroots, sinó que és astroturfing, que és l'herba artificial més putre que hi ha. És un nou terme, l'astroturfing, que és la gent que imposta campanyes de grassos. Això s'ha mogut una mica el canviar de maca. La prova del porta a porta. Realment, això està tret de l'informe postelectoral. Si veiem clarament la importància del porta a porta en les últimes presidencials, la campanya d'Obama va rebre directament la visita gent, la població americana, el 26% de la població americana va rebre les visites directes de voluntaris de campanya, que van trucar, que van trucar a la seva porta o al seu telèfon, directament persones, res de robocalls. Mentre que el McCain només va arribar al 18%. Això, si ho comparem amb què va passar fa 4 anys, Kerry va arribar al mateix, amb un 26%, però pujar un 24%. Aquesta és la prova. El normal és que guanyen els republicans als Estats Units. És així de clar per mètriques. Si no fan una campanya pitjor o els demòcrates no la fan millor, guanyen els republicans a nivell nacional. I la prova és que al porta a porta hi va haver un salt de 8 punts de diferència entre demòcrates i republicans. Resultat final, 7 punts de diferència. Calcat, pràcticament. El porta a porta, per mi, és l'autèntica clau. Ara bé, per tenir porta a porta necessites una bona estratègia de grassos, i aquí és on entren les noves tecnologies, etc. Deixa-ho fluir. Dèiem que la política tendeix a ser viral. Per tant, és impossible que els responsables de qualsevol campanya controlin totes les expressions a favor o en contra d'una campanya. Per tant, com que no ho pots fer, deixa-ho fluir i aprofita de tot això. Exemples, Obama Girl, suposo que coneixereu el vídeo aquest de la noia despampanant, mireu-lo si no l'heu vist, val la pena, és molt divertit. Va ser el vídeo de més èxit en la... I va ser un vídeo absolutament gratuït perquè el va fer una
voluntàriament una empresa, no té res a veure amb la campanya oficial. El marxandatge no oficial, que en veurem alguns, els perfils web a Facebook, perdó, de Coca-Cola, que va néixer d'un fan de Coca-Cola, que avui dia és el community manager de el Facebook de Coca-Cola. El mateix passa amb Starbucks, els vídeos virals, jo va amagar, aquí us passava el vídeo, l'anunci de més èxit de la campanya llatina als Estats Units, mireu també aquest vídeo, Viva Obama, és divertidíssim. El fan uns mariachis i és molt, molt divertit perquè a més expliquen el programa amb mariachi, molt bo. El marxandatge no oficial, tot això són gratis. Ara, perquè això funcioni no ho pots impostar, ha de ser algo que flueix naturalment. Doncs els jueus, però amb els pirates, els conductors de bus, de camió, els independents, els budistes, ossets de peluix amb cara Obama, el que tu vulguis. Tot això és espontani. Dades a 17 de gener. La persona amb més fans a Facebook és Michael Jackson. Ell mai va obrir un perfil a Facebook, sinó que són els seus fans que han creat la pàgina més exitosa que hi ha a Facebook. Barack Obama en té 7.189.000. Michael, 10 milions amb una web sortida, amb un perfil, perdó, sortit del no-res en un moment. Facebook en té 6.800.000, Starbucks en té 5.500.000, ara bé, us recomano que entreu, us feu seguidors, que sigui unes hores de Starbucks, i veieu com funciona. És absolutament portada per als fans de Starbucks, que diuen, doncs a mi m'agrada el frappuccino, el canyella i no sé què. Un èxit aconseguir això. Starbucks ni intervé, pràcticament. Community manager, de tant en tant, quan hi ha un nou sabor, ho pengen. Molt poca cosa. Coca-Cola, tres quarts del mateix. Ho porta algú que era un fan, ara ja està contractat, però segueix sent un fan, està clar. Els més persones amb més seguidors a Twitter. És un actor que molts, les adolescents, doncs, bueno, triomfarà molt en ell, l'Aston Kutcher, casat amb la Demi Moore, però que a veure, no és que ell tingui una maquinària darrere, sinó que és ell sol, és simplement viral. La segona és Britney Spears. Després ve, aquí sí, un programa de molt èxit, Daytime, de la televisió de tarda, als Estats Units, en forma de la Ellen DeGeneres. I després ve el Barack Obama, amb 3.100.000. Aquí sí que té maquinària. La CNN, que també té maquinària, 2.800.000. La persona amb més amics, que ha acceptat més amics, també és el president dels Estats Units. Aquesta és una web feta per fans, la que té més èxit a Facebook. Starbucks, Coca-Cola, el mateix. Miriam, la pàgina amb més èxit a Twitter, és aquesta. El nom és el menys assertiu que puguis. A Plusk. Britney Spears. Està clar que és la fetella, perquè el seu equip de mare no faria algo tan horrorós. Espero. Això és absolutament fresc. Avui, com sabeu, hi ha unes eleccions molt importants als Estats Units. Ted Kennedy va morir i, per tant, ha deixat el seu seient al Senat avui. Hi ha eleccions avui. El vídeo més viral en les darreres 24 hores es diu The Massachusetts Miracle. És la prova de que un vídeo fet molt barat, us el passaré durant un minut, pot ser una autèntica bomba. Per què? Perquè em servirà molt per lligar el pròxim punt, que és les emocions. Com anem de temps? Molt. Bueno, el puc passar és... 5 minuts. Anem bé. Hem de deixar carregant mentre ho explico. Ara. És un anunci que va al moll de l'os. Parla de... Es talla també. Parla de storytelling, que és una de les coses que avui dia estan tan de moda i són tan importants. Explica històries. El deixarem carregant i després us el passaré. Aquest vídeo ha sigut un bon passo, directament, i ho està sent. I anem a veure quin és el resultat final en les eleccions d'avui. Massachusetts, com sabeu, és un feu absolutíssim del Partit Demòcrata. Sí, fins i tot van agafar això, Josiah Bartlett, el banquer de Massachusetts, el de l'Oest, per alguna cosa. Massachusetts podria perdre.
El vídeo més viral de la història de la política és el famós Yes You Can, Yes We Can. Yes You Can és un llibre. Clarament és una altra prova d'una cosa feta de manera voluntària i que va tenir un èxit brutal. Tot això ens diu que sense emoció no hi ha reacció. Us recomano un llibre d'un bon amic que es diu Drew Weston, que es diu, no sé si està traduït, The Political Brain. Us el recomano perquè bàsicament explica per què Gore i Kerry, quan eren, sobretot Gore, el candidat perfecte, sembla, van perdre les eleccions. És perquè no van entendre que en política l'emoció sempre guanya la raó, sempre. El Partit Republicà, gràcies sobretot a Karl Rove, feien campanyes molt emocionals i les segueixen fent. Els demòcrates això no ho van entenir, ni tot era programa, programa, dades, dades, etc. Mentre Bush, que era un candidat molt fluix, no va guanyar eleccions. Fins que es va entendre que realment l'emoció és el que guia la política. I el que fa que els electors creguin en un tema o vulguin un canvi no són les informacions, les dades, no és perquè tenen noves informacions sinó noves emocions. I això és així de senzill i de clar. Per ressonància emocional envers tu és dissonància emocional envers la competència. És així de clar. Anuncis que podeu mirar al YouTube. Morning in America és un exemple perfecte d'un anunci emocional positiu. És impossible veure aquest anunci no volgués ser americà i votar el Reagan. És impossible. Anunci negatiu, els dolents. Un anunci fet per, en contra del candidat al Congrés Mike Arcuri per Nova York el 2006. Mireu-lo, es diu Bad Call, és molt famós. Mireu-lo simplement. És l'anunci més negatiu que pugueu imaginar fet pel Partit Republicà. El Partit Republicà fa coses molt negatives. Per exemple, utilitzen barris molt conservadors, actors vestits tipus travesti, per fer porta a porta en nom del Partit Demòcrata. Són coses que fan. O per exemple, bombardejar de robocalls. Les World Series de béisbol sempre són molt a prop de les eleccions. Bombardejar de robocalls en el moment culminant dels partits en els dos equips que juguen. Doncs en el cas de les eleccions érem en els Phillies i Tampa Bay, doncs a Tampa i a Filadèlfia no paraven de rebre robocalls la gent, evidentment sense passar per demòcrates. La normal és dir, saber el que els deien i penjar-los, no? Imagineu, final de la Champions, que us truquen, no, la vengo a fer una enquesta. Pues, exactament el mateix. Comparatiu. Un altre anunci que heu de mirar, Sane. Per mostrar clarament Bush igual McCain. Un altre anunci històric, Daisy, de la campanya Lyndon Johnson, demostra clarament el que és la por en campanya. És una nena on està despullant una margarita i al final doncs, es veu la serra tinar-lo i una bomba nuclear. L'heu de mirar, és espectacular. Què veiem? Confiança. Dona'm les claus que porto jo al cotxe. Això és el que diu aquest anunci. Mireu-ho, de la Hillary. Un altre que heu de veure. Seven. Se'ls va demanar a McCain quantes cases tenia. No va saber respondre. Després es va veure. En té set. A l'anunci diu, hi ha una casa que ell no pot tenir mai. La Casa Blanca. Subliminal. Mireu-lo aquest. Si fiqueu rats a la campanya Bush del 2000, però un anunci on clarament hi ha un moment en què diu The Gold Prescription Plan, res, a més amb un so, o sigui, l'heu de veure diverses vegades, però és espectacular veure clarament un anunci subliminal que va ser prohibit, però que es va arribar a emetre. Tot això ens porta de l'esfera pública a l'esfera pública. El que us deia, això és la política, aquesta rodeta, amb tot el perdó del món, però és com veig moltes vegades, per exemple, la política catalana. És política feta per polítics i entre polítics. I després ens queixem que no hi ha participació. Això és normal. Debats en els quals es parlen entre ells, d'ells i per ells. Hi ha una desconnexió absoluta amb l'electorat. Les campanyes, absolutament igual. No hi ha campanya continuada. No es fa realment de fer bullir l'olla. I és impossible
ja no us dic, doncs, ara que com bolets surten a passant eleccions els perfils Facebook i Twitter i les intervencions dels candidats. No s'ha entès això encara. Perquè avui dia no ens movem per esferes públiques, perquè si no ens quedem aquí, és política dins d'un got d'aigua. Si volem sortir, si volem trencar aquest got, hem d'entendre que no hi ha esfera pública, sinó és fora pública. No es pot parlar com abans de programes, sinó d'emocions, sinó de xarxes, sinó de connectar gent. El 92 la frase famosa de les presidencials americanes va ser The Economy Stupid. Avui és la xarxa. És la xarxa. És connectar gent el que funciona. Com es comunicava abans? El polític, la institució, mitjans, opinió de la gent. Avui dia és això. És aquest entramat de xarxes neuronals que a mi m'agrada dir la teoria de la unió de tribus. I ara us explicaré l'exemple que és amb el que acabo com a resum de tot. La política és una qüestió de connectar persones i que aquestes persones et connectin amb el seu entorn i el seu entorn i el seu entorn i el seu entorn. Per fer això has de capgirar l'ordre. Això és el famós concepte de Grassroots Campaign que ja n'hem parlat molt. Per fer-ho necessites lideratge, necessites un maven, un líder d'opinió en sintonia. No serveix que si tu vas als joves els piqui una gorra al revés i vagi de raper perquè no és això. No és això. Una raó per fer-ho, un tipping point, un moment en el que ara és el moment de fer-ho, de moure'ns, de motivar-nos. Un missatge, i si pot ser un storytelling millor, perquè és com s'entén. S'han d'explicar històries, que no cuentos, històries. Una emoció, que és aquesta espurna, aquesta raó de fer-ho, de moure's, de perdre el temps que podries passar a casa amb alguna cosa que val la pena. La connexió, has d'utilitzar el llenguatge i el canal correcte, sigui Twitter o siguin senyals de fum o ràdio, el que sigui, el canal correcte i en el llenguatge correcte. No pots anar a una ràdio, a Ràdio Teletaxi i fer un anunci amb sardanes, no, home, no, fes-lo amb l'estil de Teletaxi. La mobilització, no convèncer, sinó involucrar, motivar, mobilitzar la gent, no s'han de convèncer lectors ni públics. Això és el que us deia que moltes vegades passa, que és impostar campanyes de grassos, que no van lloc. Això us ho deixaré perquè és una mica llarg, és bàsicament com fer créixer l'herba, com crear aquesta campanya de grassos. Segur que hi haurà temps de que us ho expliqui amb més calma amb el torn de preguntes quan obrim el debat. Us ho explicaré. Però vull acabar amb un exemple, m'ha saltat. Un exemple de campanya de grassos, Avatar. Quanta gent ha vist Avatar? Puc parlar d'Avatar bastant. Clarament, si no, val la pena que la veieu, ni que sigui per criticar-ho. Perquè Avatar per mi és un exemple clar de Grassroots Campaign. I per què no faig servir Avatar per dir-vos que Grassroots no cal anar a sempre el mateix. Clar, és que l'Avatar no ho portava tot. No. Grassroots és que tens uns codis, no hi ha més. Té un tipping point, que és el toruc macto, que és un bitxo molt gran amb unes ales que són com els altres però molt més bèstia. Aquest va ser el tipping point de la campanya del senyor Jake Sully, que és el maven, que és el líder d'opinió local. Hi ha una emoció i un sentiment que els uneix, la supervivència, el sentit de clan, el contacte amb la natura, tot el que diu la història. Hi ha storytelling evident, hi ha bons i dolents. Una clau en tota campanya, quan hi ha dos bons per separat, malament, perquè es difumina el missatge. Quan no hi ha dolent, malament. Si és allò de, com el Quijote, que està lluitant contra molins, pensant que són grans, malament. O sigui, hi ha d'haver un bo i un dolent. Has de crear un bo i un dolent. Evidentment, per la competència, el dolent seràs tu. Però hi ha d'haver aquest xoc. Això és storytelling, és crear una relació. I per sobre, hi ha d'haver connexió. S'ha de fer com les bases, si s'han de fer blaus a la pel·lícula, s'han de fer nadis, si no, no connecten amb ells. Han d'entrar el mateix idioma, llenguatge, canal. Han d'utilitzar el canal i amb l'idioma del teu públic, no un altre. O sigui, el públic no ha de venir a tu, sinó tu venir al públic. I han d'aprendre de les bases, si, investigar el que hem dit al principi de tot. Si no aprens, oblida. El sentiment que els uneix, això està clar.
l'arbre, la natura, això ja ho tenim. O sigui, tenim una emoció. Aquesta emoció traspassada al món real, doncs pot ser el patriotisme, pot ser l'estimació per la natura, pot ser el que tu vulguis, pot ser una emoció. No un tema de programa, això de ser emocional. Si no hi ha emoció, no hi ha reacció, com hem dit. Una connexió amb les bases. Si aquest personatge es presenta com era la vida real, doncs no connecta. No pots arribar, així com vaig jo vestit, a segons quin acte, amb una calçotada, per exemple, o a l'aplec del Caragol de Lleida. Però tampoc t'has de disfressar, sinó que has de fer i ser com les bases. I si no ho ets, no hi vagis tu. Envia algú que sigui un maven, que sigui un líder local, una persona que connecta realment amb la base. Si tu no quadres, oblida tant. Per exemple, si el president de la Generalitat doncs ha d'anar a un concert de heavy metal, que no hi vagi, Sonia Montilla. Envieu algú que quadri allà dins. Festa Blau. Has d'emprar el mateix idioma o llenguatge que les bases. Si no parles nadi, ja veu veure els que heu vist la pel·lícula, que fins que ell no comença a parlar nadi, doncs tu no ets dels nostres. Has d'aprendre de les bases. Si tu no pots anar de jo sóc el més intel·ligent. Navega les xarxes socials, fes focus grups amb la gent, escolta tant com puguis a la gent i després actua, no al revés. No expliquis discursos com jo callada, sinó primer escolta i després actua. I evidentment, perquè realment funcioni una campanya gratis, necessites un mailing o un líder en sintonia. Això es va tenir el 2008 per part del Partit Demòcrata, no es va tenir el 2004 amb el senyor John Kerry, no es va tenir l'any 2000 amb el senyor Al Gore. Preparadíssim, molt més preparat que qualsevol candidat qui vulguis. Però, clar, era un candidat fred. No connectava, no servia per el que es volia fer. Igual com doncs, el meu Mac pot ser molt bonic, però no em serveix de res ara mateix. De res. O sigui, has d'utilitzar el que et serveix, el que necessites, l'eina que necessites. I l'eina comença per el líder. O sigui, el líder que necessites ha de quadrar amb el que tu vols fer. Si no, canvia d'estratègia. Llença-ho tot. Si el teu candidat no és fotogènic, abans que la foto de cartell sigui un drama, llença-les totes, fes noves fotos, o fes-ho en blanc i negre, o pinta-ho, el que tu vulguis, però... Necessites un tipping point, necessites una espurna, necessites el punt aquell que en la pel·lícula és quan ell decideix agafar el bitxo més gran de la selva i pujar-s'hi. Aquest moment, aquest impàs, és el momentum, que també es diu. Hi ha un moment per tot. De res serviria doncs, que la campanya Obama parlés de canvi si el 80% de la població doncs, estava bé. El canvi, evidentment, vols un canvi perquè canvi de govern, vols sentar-t'hi tu i no els que hi ha anat. Això no és un canvi. El canvi ha d'importar la gent, ha de connectar amb la gent. I la teoria de no de tribus. Quan tens tot això és quan agafa i se'n va poble per poble a connectar les tribus. Les tribus que pot ser doncs, els ecologistes, els que estan a favor de l'avortament, els independentistes d'esquerres, amb els del centre, amb els de dretes, amb els antitaurins, tot això són tribus que tenim a la nostra societat. Com més en puguis connectar amb sintonia, i d'aquí ve grassroots, o sigui, l'herba, amb el sol va al mateix temps. Això els que juguen a golf ho saben, no? Doncs de vegades has de tirar més fort quan l'herba està cap allà, quan és la mateixa herba. Quan aconsegueixes que la teva comunicació passi així a la gent, o tu vagis amb la gent així, és quan realment hauràs aconseguit una grassroots campaign de veritat. I això és tot. Moltes gràcies. El que poso amb l'avi també. Sento molt bé dels vídeos, si voleu us passaré al Massachusetts. Que deu estar. És molt interessant per veure un exemple d'un vídeo. El deixo posat, si vols. Que el mirin. Sí? Molt bé.
No, potser el que ens podria... És interessant que el veieu, aquest vídeo. No, veieu que clarament va buscar la corona. Aquest anunci ha fet molt més per la campanya republicana a Massachusetts que qualsevol acció feta per professionals. Dos coses. Una, que la pròxima campanya contractin els amateurs que han fet això i que els professionals del Partit Republicà s'ho facin mirar. I evidentment que els professionals del Partit Demòcrata s'ho facin mirar doblement, perquè si perden la campanya per això, passarà la història de la política americana. Un vídeo viral pot girar la truita a l'estat més demòcrata dels Estats Units. Ho sabrem aquesta nit. Moltíssimes gràcies, la veritat és que molt, molt interessant. Estem aquí tots embobats, però tenim un problema de temps, perquè tenim un cert compromís a tancar a dos quarts i no volem mai acabar aquestes sessions sense la mitja hora de participació. Per tant, avui reduirem una mica la participació i comencem ja amb les paraules. Aquest dia ja després de veure que... Us heu fet tots republicans de cop. La presentació hauria sigut més curta en vídeos, perquè jo xarro més que en vídeos. Sí? Bé, soc l'Anna Fernández Mora. Quan deies el heavy metal i el Montilla, no perquè sigui el Montilla o el que sigui, jo no estic d'acord molt amb això. O sigui, penso que pots anar a tot arreu sempre quan siguis autèntic i vull dir, tinguis intenció de fer comunitat, no? Crear això, una cosa. Després, tu creus que en els partits polítics d'aquí o d'on sigui, caldria fer com contra zero, treure'ls tots, posar gent nova, perquè tots els ciutadans, els votants, estem molt cansats d'escoltar sempre els mateixos rotllos, de les mateixes accions, de... Saps d'allò? Posem gent, un equip nou, vull dir, que tingui, saps, que pugui donar ganes als ciutadans, als votants. Però jo crec que el que fan falta no són noves persones, sinó noves idees, o nou estil, o nova manera de fer, no? Perquè si canvies simplement la persona que està al davant, no estàs canviant res. Jo crec que no és un problema de gent. No, no, quan deia, vull dir, gent, o sigui, no és cara, sinó, saps, és allò, vale, és una redistribució de les forces polítiques, vull dir... Sí. A veure, sí o sí, això passarà perquè hi ha eleccions, no? I segur que hi ha cares noves i cares que ja hi eren. Jo crec que la gent això és qui ho ha de decidir, no forma part de les institucions, però jo sí crec clarament que hi ha d'haver un canvi en la manera de fer política i de comunicar amb els ciutadans, perquè avui no es fa comunicació, no es fa bé. Sí que hi ha bons professionals i crec que hi ha gent que des dels seus llocs fa tot i més i fa molt, però el que us deia, si això no va així, si això és un...
una tempesta, no funciona. Si la comunicació no va com els brins de gespa en la mateixa direcció, és un campi qui pugui, i això és el que crec. És el que crec, no hi ha una uniformitat i per sobretot no hi ha una coherència. Bon dia a tothom, sóc Emma Soteres. La meva pregunta era definir una mica més en comunicació institucional, i en aquesta comunicació institucional, quin és l'element que fa el paper de líder? En el líder, o sigui, en la campanya política ens queda molt clar, però en la comunicació institucional, quin és l'element que fa el paper de líder? No hi ha normes escrites, per sort, i crec que cada cas és diferent. Poso un exemple, diversos exemples. Una de les fundacions amb més èxit del món és la fundació Bill Gates. Aquí el líder és el Bill Gates, personal. La fundació, una que conec bé, la fundació Bill Clinton. Aquí parlem de la persona. Tenim un estil. Hi ha fundacions mogudes absolutament per una idea emocional. Una, i que a més és de grasso estatal, 350. Ho haureu vist, no? El 350.org. Que el 350.org a internet és molt interessant. És un moviment ecologista que està fent les coses molt bé. Greenpeace. Hi ha alguna cara visible a Greenpeace que coneguem? No. Greenpeace és la marca. Qui és aquest Maiden? Apple és la marca, és el líder, Steve Jobs, i és per sobre de tot la sensació de pertinença de grup. Si aquesta sensació, com quan els moteros es troben, que és una altra, que es fan llums o fan així, doncs el món mag porta molt això. Cada institució és diferent. Per exemple, la Generalitat, quan hi havia Pujol, era molt presidencialista. Ara és molt més d'equip, fins i tot per el mateix, per el que és avui dia. És una coalició de partits que s'ajuden, van en una mateixa direcció per formar un govern. No és una coalició establerta com a partit, però sí de govern. No? Per tant, implica que hi ha d'haver més cases. Llavors, s'ha de buscar quin és. Cada cas és diferent, cada cas. Hi ha casos on serà una emoció, serà un sentiment de clan, una persona, no et podria dir quin. Home, si em poses un exemple improvisant, que és el que m'haig de fer, ja s'ha d'investigar, però podríem intentar pensar-lo. Deies el... Deies vosaltres. Qui? Vosaltres, la Generalitat. Quin departament? Quina conselleria? En el meu cas és el Departament de Justícia, però suposo que es podria generalitzar a cada departament. O sigui, no la casa gran, sinó a cada departament. Més la casa gran és la de la competència. A veure, jo crec que en aquests casos us passaré només un slide que pot ser interessant i respondrà bastant bé a la teva pregunta. Com fa créixer a les institucions? Primerament necessites que els teus partidaris, no parlem de justícia, doncs anem a veure qui són els teus i amb quants elements comptes. Si amb 10, amb 1.000 o amb 10.000. Internament o seguidors, busca'ls a través de les xarxes d'internet o a través de manera offline i potenciar la seva unitat, el primer. Després intenta que augmentin en nombre, doncs que la gent dels sectors socials de la justícia doncs augmentin o facin l'efecte llamada, i després aprèn, demana'ls amb ells, fes-los part de l'equip. Motiva aquesta gent i activa'ls. El següent pas, que jo crec que aquest és el que més s'ha de fer, és triar quin és el teu action status.
O sigui, realment tu seràs reactiu? No, perquè tu estàs al govern. O sigui, no aniràs en contra d'ell. Seràs proactiu a favor d'ell? O potser pot ser, perquè realment és el que demanda aquest te conselleria en si, reactiu des d'una vessant més oficial, però alhora, proactiu des d'una vessant oficial, però alhora reactiu internament. O sigui, que realment hi hagi debat i es critiqui la casa des de la casa. Pot ser interessant i és una manera de buscar-ho. En aquest cas, crec que el canal que has de buscar, has de trobar el teu Maven, ha de ser el canal legislatiu i a l'executiu, o sigui, destinat a càrrecs electes, sobretot estem parlant de buscar la connexió a través dels líders que tu puguis tenir, conseller, en aquest cas, si funciona. Evidentment el que no pots fer és llençar-los lladons a una persona, o sigui, són coses que s'han de testar in-house abans de treure-les. Si no és el conseller la persona que ha de servir com a aglutinador de tot això, doncs que sigui una issue, que sigui algun punt en concret. No poden ser 1.000 punts, com a mínim n'ha de ser un. I com a màxim, si pot ser, també. Bé, a dir, cada cas... Bueno, d'internet, el Marc Cadena ens pregunta si és possible que digui republicà sortís de dins de l'equip de campanya. Sí, és possible, és possible. No ho sabrem mai. No sabem si és estratàrfic, però en aquest cas no ho és, perquè realment ha funcionat. O sigui, la seva utilitat en tant que vídeo viral s'ha aconseguit. Si tu a sobre has aconseguit que sembli amateur, millor. Perquè una cosa està clara, aquest vídeo ha estat viralitzat per moltíssims votants del Partit Demòcrata. I us poso un exemple. Jo us he passat aquest vídeo i no ho tenia mai pel Partit Republicà. Ja us l'he passat. I, bueno, més d'un ja es veu amb ganes de que els... És així de clar. És absolutament viral. El vídeo més viral de la història és de Lady Gaga. No li fem gaire cas. Els segons són els Muppets cantant Bohemian Rhapsody. Són coses divertides. El tercer sembla que és un d'un gat que vomita. No sé si heu vist dos gats que se'ls barallen i un de petit que... No, guarrada de vídeo, però arrasat. I després el Yes Weekend. Són millors els altres vídeos? Sí, a nivell viral, però el que va aconseguir la famosa cançoneta basada amb el discurs de New Hampshire no ho ha aconseguit el gat vomitant o els Muppets cantant. No sé si és de l'equip de campanya, podria ser, seria un gol per l'esquadra digne de Karl Rove, que no treballa, però Karl Rove jo el tinc d'amic al Twitter i ara mateix el seu estatus té aquest vídeo. Pot ser. Si ho és, xapó, eh? Hola, bon dia. Jo em dic Anna Ripoll. Bueno, primer de tot, felicitats per la conferència, perquè és difícil avui en dia mantenir l'atenció durant una hora i mitja, no? I sense vídeos. I sense vídeos. A veure, has parlat de com fer servir les xarxes socials per guanyar unes eleccions, no? Però a mi m'agradaria saber què passa una vegada s'han guanyat aquestes eleccions, quins són els ingredients que s'han de fer servir, doncs, per mantenir la fidelitat dels electors, de manera que al cap de 4 anys o al cap de quan sigui no s'hagi de començar de zero. Bé, tornem a lo mateix. Cada cas específic, però d'entrada, i això crec que el govern americà no ho ha fet tot el bé que podia, a veure, també hi ha procés, i també sobretot perquè s'ha focalitzat moltíssim en un tema, que és la reforma sanitària, que val la pena. Jo crec que és un tema que val la pena perdre totes les plomes necessàries perquè hi ha una reforma sanitària. Per tant, val la pena desgastar el govern per aconseguir que sigui, per fi, deixi de ser un país que no té seguretat social. Això està clar. Però desgasta el govern i potser ara, si això ja acaba, finalment, com s'ha de llegar que tiri endavant, doncs es tornaran a posar
la maquinària a funcionar de manera més general a través de la xarxa, online i offline. Dit això, s'ha de canviar clarament la teva forma. No pots vendre il·lusió només. No pots vendre... no pots fer servir el mateix codi, el mateix llenguatge, parlant d'idioma, no pots fer servir el mateix idioma quan ets candidat que quan ets governant. Primerament, perquè tu ja no governes per uns quants, que és una altra de les coses que de vegades no s'entenen. Els governants no són capaços de fer el xip, de canviar, que no hi ha estats blaus ni vermells, com era abans. No calia anar-se'n a Texas a trencar-se les banyes perquè és vermell. Ara s'ha d'anar a Texas a trencar-se les banyes per la gent que no et votarà mai. I això ho has d'entendre. Com a institució has d'entendre que has de fer campanya pels teus, pels que no ho van ser i pels que no ho seran mai de la vida. Els codis canvien. Els codis canvien. Però per sobre de tot, l'essència i la pedra angular sí que és la mateixa. Transparència, obrir el govern, sigui online o offline, màxima informació. Perquè, clar, després, potser un dels punts on s'ha fallat és tota la informació que està oberta que arribi en tots els canals adequats. O sigui, ara tenim, des del punt de vista online, és espectacular. Tu pots veure totes les notes de premsa, absolutament tot el que passa, fotos internes, el que tu vulguis a través de la web, i més si et registres, però no arriba per altres canals. És molt típic en el govern americà que hi ha una cosa que diu el Weekly Address, que cada setmana el president, doncs, els dissabtes, parla al poble. Està molt bé que estigui per internet, però falta aquelles converses al voltant de la xemeneia del Franklin Delano Roosevelt, que jo sí que arribava fins al moll de les de totes les cases. Potser és el falta desenvolupar per arribar a tots, no només als teus. Bueno, una altra pregunta d'internet, de Daniel Jiménez. Pregunta si coneix alguns casos de manipulació en la comunicació viral. Sí, jo mateix n'he fet uns quants. Manipulació entesa com a fer viral algo que no ho sembles, molts. Potser que ho és. Jo quan aquest matí m'he llevat i allò que he agafat el diteri i he vist el Cal Rou amb el Massachusetts Miracle, dic, aquesta gent ho fa molt bé, però aquí hi ha la mà del príncipe de les tinieblas, que és com se li diu. No ho sé, però hi ha molts casos, molts, molts, molts. Vídeos virals, els que vulguis. Hola. Mira, jo et volia preguntar que sempre estàs parlant, clar, del canal dels polítics cap a l'electorat, no? Però quan s'estableixen totes aquestes estratègies, també es pensa en el canal pel qual el ciutadà pugui arribar ràpidament al polític? Totalment, totalment. Comentant tota l'estona, conversa, un diàleg. És evident que és molt més fàcil pel polític arribar al ciutadà que al ciutadà polític. I també és evident que no s'aconsegueix sense recursos humans, parlo, no econòmics, no és molt car, però el que sí és que no pot ser que algo tan tonto, entre cometes, si em perdoneu l'expressió, com el perfil de seguidors d'un líder polític concret a Facebook o d'un partit polític. No pot ser que la gent vagi cada dia posant les seves consideracions en el mur i l'únic feedback que tinguis és el dia del teu aniversari. Molt bé, però que mai tinguis una resposta del que tu dius. És a dir, si jo poso al mur de l'Artur Mas
futur. Què n'opines de, que el teu partit no s'hagi posicionat perquè no heu parlat mai del tema de la prohibició de les curses de braus? I mai tinc resposta. És astroturfing absolut. O sigui, és intentar fer xarxa amb un puff, com la foto aquella que veiem del puffet d'herba. No, això no és. O sigui, necessites algú que respongui. No vol dir que sigui el polític, però sí que ha de ser algú que pugui parlar amb veu del polític. Amb això no estic dient, per exemple, aquí tenim un president del Parlament que et passa el dia en Twitter. No vol dir això. Està molt bé si ho pot fer, però puc assegurar que la Casa Blanca no hi ha la senyora Clinton o el senyor Obama ja responent. Ara, ningú es queda sense resposta. Tens gent que té la capacitat o el criteri, i si no, en un moment donat no és capaç de respondre, doncs busca la resposta, i si la té, i et respon. I si no respon, més val que no facis res i segueixis fent notes de premsa i segueixis com ho feies abans, perquè és contraproduent. I sobretot perquè avui dia encara les xarxes socials online estan formades per pioners. O sigui, no el que la té abandonada, sinó la gent que està activa en una xarxa social ha de ser pioners. Perquè el percentatge de la població encara és petit, si ho comparem amb... Fins que... Us poso la gana de la televisió, que també és igual. Al principi la tele doncs, la veien 4 milions. Fins que la senyora Pepita, del poble, de no sé on, no es va enganxar la televisió, això no va passar a ser un mitjà absolutament massiu. Fins que la senyora Pepita no es pengi una hora al dia amb el seu Twitter, amb el mòbil, doncs encara estarà format per pioners. I els pioners són els més... clarament són els que demanen més resposta. Són més exigents, és normal. El what's next, que sempre volen. Molt bé, amb això acabaríem. Abans donem les gràcies al ponent i sobretot a vosaltres per la paciència que heu tingut per aquests problemes tècnics que han sorgit. El proper dia, que serà el 9 de març, a la sessió que hem programat amb el Centre d'Estudis Jurídics del Departament de Justícia, també com a colofó de tota l'activitat que estem duent a terme amb el programa Compartim, evidentment, la que hem programat, jo crec que completarà molt bé la magnífica sessió que ens ha fet avui en Jordi, perquè, com dèieu per aquí, Emma, Francesca, de totes les intervencions dels que estaven a la xarxa, avui hem parlat de la xarxa des d'una perspectiva comunicacional. La xarxa social i aquests entorns de relació són força coses més que intentarem completar amb la programació de les altres tres sessions d'aquest any. No us les hauríeu de perdre. La propera, la del 9 de març, per exemple, tindrem un magnífic comunicador que és l'Antoni Gutiérrez Rubí, que ens parlarà sobre lideratge, una altra de les funcions importantíssimes en aquests entorns en xarxa. I després, les següents parlaran precisament de les altres funcions que al nostre entendre completarien aquest imaginari que hem de tenir sobre les xarxes socials, que serien aprenentatge, i la quarta seria intel·ligència competitiva. Tot aquest coneixement per fer què? Gràcies i fins al proper dia, que és el 9 de març.